2, 1. Bon dia. Bones tardes. I bona vesprada, gentada. Més que me contes aquesta setmana que has fet. Mira, no m'enxerris. No m'enxerris perquè ahir vaig anar per Palma i quasi la vaig tenir, Quasi la vaig tenir. Què va passar? No res, que ja estava ja xerrant amb un lotet i va començar a dir que si Palma era millor que Porreres i m'ho va començar... Ell me muntava la seva teoria. I jo li de rei, no, que no. I fort i no em moguis, que Palma era millor, I no hi havia manera, i li vaig dir, Què va passar, què va passar? no, jo va arribar a un punt que el vaig aturar i li dic, escolta, rei, tura o ja te diré coses. Bueno, Una setmana més? sí, ha estat llarga, Sí, ha estat llarga. Però bueno, són coses que passen. De què xerrarem avui, Roseta? De coses que me'n fan ràbi. Molta ràbia, de més, Són aquelles coses que no hi penses mai, però quan tu vius dius, ai, no puc. Sí, aquestes que dius, és que si pogués, els llevaria. Tal qual, que poden ser insignificants de vegades. Sí, poden ser una tonteria. Però... Fan ràbia, ja fan ràbia, saps? Has fet de viure-les? Man, quina és la teva primera que diries? Comença la meva primera. Na Rosa, per la vista, buf. M'estic trobant molta. Na Rosa, per la vista, les ha dit apuntades a un paperet. Sí. Ja no... No, però és especial. És un paper de comandes d'allà on faig feina. És el típic que te diuen quan te telefonen, tens un paper a mà? Sí, mira, això. És el que hi ha. I a la feina pots apuntar coses que em fan ràbia. Poden sortir moltes, Sí, bastantes. Bueno, per ahí. Bueno, comença jo primer, Idoi. Vinga, quina és la teva primera? Me fa una rabiada la gent que se passeja en saltaveu pel carrer. Uf. Jo, més que ràbia, és que no ho entenc. O sigui, És- és que, hi ha dues coses. D'aquests jo en diferencio dos modelos, Hi ha el que va en saltaveu del mòbil, que dius, en pipa, sí, però dins el que cap, mira, ho tolero. Sí. Després hi ha el que se passeja en so JBL, que és com Que són així de grossos, enormes, que damunt l'han de penjat, que hi ha com una corretja, jo no ho entenc. i... Si te vols escoltar la teva música, te poses els auriculars. Això, Els auriculars. Eco. És a dir, per algo existeixen. que, mira, jo si me duguessis música d'Antònia Font, de Tomeu Penya, pues encara te faria una riada i tot. Sí. Però és que me dus enamorat, en D, i en Benny, què se diu? Aquell de... sin poder respirar. No sé. Saps quina te dic? Sí, sé quina cançó dius, però és que jo estic bastant desconnectada d'aquest. O sigui, jo que no els me sé. Tot el que surt del TikTok no els me sé. I, a veure, jo que aquesta gent que se passeja amb aquests Auricular? amb aquests altaveus, Altaveus. tots xacos pel carrer, és que sempre dic, ojalà se li acabi la bateria. Sí. Roseta, te toca. Bueno, la primera, com que vaig començar a fer aquesta llista amb un paper de bar, pues, coses que me fan ràbia. Tens la terrassa buida. Hi ha una taula bruta. Venen uns clients nous, a on se saben? A la taula bruta. Jo, mira, Sempre. És com... Si tens 5 taules més a triar i has de triar la bruta. Per què? Perquè després és capaç de que te diguin, no, és que aquí hi ha sombra, perquè hi ha sombrilla i... Mira, no ho entenc. És a dir, me fas anar de pressa. És que després hi ha els típics que diuen Nina, pots rentar un pot la taula. Amor, és que s'acaben d'anar i tu acabes d'arribar, no m'ha donat temps. És que això fa una rabiada. Encara n'hi ha, és que entre cometes se poden salvar un poc, són aquells que te posen tot un costadet
O no? Que te diuen, mira, Sí, aquí. que almenys te diuen, mira, me sap greu, hem sigut aquí. Ostres, com, no t'ha sap tant de greu si t'has sigut, però bé. Ecco, és que, mem, una terrassa, aquí 7, 8, 9, 10 taules. Quina diferència hi ha entre una que està aquí i una que està 2 metres a la dreta? Això me deman, però bé, no Pega, passa pega més res. tiro, pega... No sé, no et deman. No ho sé, jo també ho demano. No t'han posat mai qualque excusa? En No. plan, que te vegin així i tu diguis que ja tornen a ser aquí. Hombre, és la típica de... Ai, és que aquí pega un poc més el solet. És com... Sempre. Bé, ara m'entenc això de soleta. No ho faria, però m'entenc. Sí, però igualment, en si ven... Bé, en l'estiu que pega el sol per tot, Buf, pues sí, no m'ho posa aquesta excusa. no. Res, passam a l'altre perquè... No, és que en realitat té tota la raó. Després, un altre que ja em fa moltíssima ràbia, que l'he viscuda, vaig compartir pis a Alemanya, Sí? i ja vaig compartir pis amb una senyora que era, vos ho juro, un 10 en tota, o sigui, era superneta, ordenada, no em podia queixar en res. Només tenia un fallo, i és que deixava la tapa del vàter aixecada. Jo això Però, com? no puc, és que és entrar a un banyo i veure la tapa del vàter aixecada, Ah, vale, se tapa. eco, Vale, ja m'imaginava la segona, que és com si és una... no, o sigui, mem, No, sí, no. no, Se tanca, sempre. sí, i damunt, la dona tenia, el nostre banyo era molt petitó, hi havia com el lavabo just de vora. Eh. I vaig dir, no veu que això és el més antihigiènic que hi ha? El cepillo de dents allà, el vaig llevar, jo me sap greu, Ho vaig crec. agafar manies. Ho Però, crec. a damunt, tu entres a un banyo, entres i veus la tapa del vàter oberta, no sé, jo no me fa cosa. Sí, No me fio d'aquesta gent. ja. Jo, com que també vaig viure amb gent i tots eren homes, pues, els hi vaig fer sí o sí. Jo cada vegada que vull entrar en el banyo, vull tot tapat. O sigui, Eco, perquè a vegades estava tot aixecat i era, ole, fiesta. dale. Si hagués estat aixecat, no tindria tapa, o no? És que, exacte, Si té tapa? per algo té tapa. Efectivament. O sigui, això és una tonteria, si ho penses. Perquè, és una tonteria. Però me treu de polleguera. Sí, totalment. Bueno, quina és la teva següent, Roseta? És que no sé quina triar. Jo vaig per ordre. Diré, una cosa que em fa molta ràbia, menstruar. Mira, t'ho juro que menstruar és una puta merda, perquè no només és menstruar, és el síndrome premenstrual, que encara es té là, i després és que, ojo al tema, ojo al loro, com diu una professora meva, ojo al loro. Ojo al loro. És que te pots morir si no menstrues, però és que també pot morir si menstrues massa. És que la hòstia, jo t'ho juro. Bueno. Per què? Per què? Per què? I no, i només que tenim... És que jo no... Dilo! No, les persones que menstruam és una putíssima merda. Jo no puc més. No puc més, perquè... No puc més. Ja està. Una cosa que fa molta ràbia. Per què? Perquè unes persones sí i les altres no. Jo això no ho entenc. No sé lo que se siente, però tampoc m'agradaria. Vale. És que no ho pots entendre, però és que si ho poguessis entendre m'entendries, saps? Eco. No sé, Era, No, era no una puc- cosa que havia de dir. Era una cosa que havia de dir. no, és totalment òbvia, és que no m'hi puc... Però com que no sé el que se sent, no. No t'ho recomano, perquè no... Hi havia, ara que has dit això, me'n record que a un programa de televisió, no sé quin era, una temporada van duen com un aparato, allà on els homes li feien com a parxes aquí, de corrent, que simulaven Espart. exacte. O espart o també hi ha... les contraccions. O el mal menstrual. El mal- també. I te juro que tu... Veure aquelles persones, això pot sonar un poc massocado, però no, dius, joder, el que deuen estar aguantant, Buah, jo és que... És horrible. perquè eren els homes en el nivell 2-3 ja fer que pols, és i el que deveu horrible. aguantar de vosaltres... No, però salt-lo fort. És que... Anem, digue-ho. És que... Rosa, és que vull que m'ho mallis tot. Però és que és molt graciós perquè les persones que menstruam sabeu que és un denominador comú Mem. men com
quant de temps puc aguantar fora prendre una pastilla? En plan, Ostres! ja em veig massa, que. Buah. És com, men, quan puc aguantar? No, és que sí, no, Mem, fins que no pot més. ara duc 8 horetes. La 9, arriba o no hi arriba? No, ja no arribo a 8 hores, ja a 1 hora, a 2, ja dic, no puc més. No He de estoy prendre una pastilla. bien. No, sí, és horrorós. Més No, que jo s'entén. Mem. no ho recomano. Hem fet un poc d'humor, però ja ho sé, en plan, s'entén. Sí, ho pots arribar a entendre. Sí. I relacionant amb això, pegaré un vot perquè m'ha donat una idea molt bona. Quan una persona te diu sé el que és això, he estat en el teu lloc. Què sabràs? És que... Tu què sabràs? O sigui, És que sí. aquesta gent que tu te diu li estàs contant un problema, normalment solen ser drames, que tu contes un drama que o estàs molt fotut o el que sigui i te diuen no te preocupis. Jo en això ja he patit o ja he viscut. Sempre hi ha una part que s'amaga d'aquesta història, o sigui, Sí. en tots els sentits i en qualsevol context, sempre hi ha una part que s'amaga. Jo diria que com que me fa més ràbia que quan tu ho estàs contant ho facin de menys. Sempre. És com lo seu sempre ha estat més I ara que dius això, n'afegeixo un altre, que és l'evolució de queix. Que és, no sé si t'ha passat, normalment sol ser en els dinars familiars o quan estàs amb un parent, així que hi ha com a diferents rangos d'edat. Sempre n'hi ha un o una que comença i diu sí, jo ara prenc pastilles per això, per el mal de genoll, i sempre t'embota qualcun que diu, uf, això no és res. Jo tenc aquí darrere l'esquena I lo seu encara més. i arriba un punt que se fa una competició per saber qui és que està més fotut. Sí. T'ha passat mai això? Que nosaltres ara perquè són joves, no sé si tu te passes, jo me poso allà, aquesta conversació, ho mires i és com un partit de tenis, va fent així. Aquí, allà, aquí, allà. I dius, joder, sí que està fotuda la gent. Sí. També te dic, jo me'n reia de la gent que tenia mal d'esquena perquè deia, no serà per tant. N'he tingut aquesta darrera setmana. S'han acabat la riasa. Fins que entens, no. Exacte, és com anècdota personal. Jo quan era petit sempre a ma mare li cridava dient m'he fet mal, quan no tenia res. Fins que un dia, amb molt cabota, vaig caure per les escales, vaig pegant la capa en front, Toma. i jo així mateix, quan me vaig pegar, vaig fer un poc així, vaig dir, joder, que fa mal això. I no vaig veure res, vaig dir, pa'lante. Continuo caminant, i no sé què m'havia deixat, me gir, i en la gira me veig el rastro de sang, de gotes de sang. Jo vaig començar a velar, i el més de... Ma mare, és que era la sala d'estar. I jo pensant, que vengui ja, que m'acup. Tranquil, i jo, vol fer via venir! I me diu, si no m'hagués fet tantes bromes, ara que he fet via venir. O sigui que, al·lots, si m'ho escoltau, no fos bromes de queixes Joder. a la gent. Però va ser molt greu, al final. No, van ser res, dues grapes i... Joder, més, Gabriel. Dues grapes, com si jo... No, jo el que necessitava en aquell moment era ventilar les idees. Mare de Déu. No, i me'n recordo... Buah. És que... me'n recordo que era una temporada que estava xerrant amb una persona i el primer de tot que vaig fer va ser quan estàs a l'hospital enviar una foto en plan no estoy bien. Saps, com per fer un poc de pena. Ja. És que ara he desbloquejat un record. A damunt en roba de fora vila que anava jo. Toma. Tot ple de pols. No, bé, que ja m'estic anant. Rosa, digues el teu següent. No, xerrant d'això, jo me fa un pot de ràbia Samó. Què és Samó? Buf. Sí. Això, vale, ara això pot donar per un episodi sense. Sí, m'agrada. Què és amor? Podrien xerrar de Samó. Què és amor? I és per tot el mateix amor? Quin tipus d'amor hi ha? En el pròxim episodi xerrarem de Samó. Ja teniu un spoiler del que serà el següent episodi. Pot ser un tema molt... Molt bo i molt tabú a la vegada. Sí. No sé. Sí, molt bo. Samó. Ja en veure me fa bastanta ràbia, Samó. Jo ràbia no. És que hi ha molt de tipus d'amor. Ja. Saps? Depèn... Per això. Depèn de... És molt difícil trobar Samó. Existeix l'amor verdader? Jo crec que sí. Perquè el pot... Ja vull creure. Hi pot haver un amor afectiu que no sigui amor real. En plan...
M'entens? No. Jo tampoc no sé com explicar-ho. Existeix la meva corresposta? Sí. En el 100%? Ja. Que una persona... Jo vull esperar que sí. Que una persona t'estimi tu en la mateixa quantitat que tu l'estimes a ell? Jo vull creure que sí. Se pot mesurar la quantitat que favor. estima la gent? Com ho mesures? O sigui, tu dones l'amor que esperes rebre, però com saps si reps l'amor que dones? Per al pròxim episodi. Vale, ho deixem aquí. Ho deixem aquí. Ara, jo crec, a vegades tens la sensació que m'hauria d'haver pogut estudiar filosofia. Pues mira. No ho sé. Mira. Tu t'imagines aquí... No. El següent. Obriré el meló de via cintura. Perquè a la via cintura passen moltes coses i se'n compten molt poques. I avui us venc a xerrar de... I agafa això perquè he de fer una demostració gràfica. La gent que s'incorpora a la via cintura. Reis. La via cintura té 3 carrils. Molt bé, tot perfecte. Un carril d'incorporació que són 200-300 metres, no? Jo, en corró, quan vaig fer les pràctiques, me de tot d'una que puguis t'incorpores, o no? Sí. Tot d'una que vol dir, en el moment que comença la línia de puntets, tu ja poses intermitent i gires. Si pots. Sí. Me voleu dir perquè la gent espera fins en el final de la línia, que ja no queda un metre o més, i la gent el que fa és... És que ara m'he estressat. Se posa ja fora intermitent ni res, i quan arriba en el fons, clac, intermitent. Això, un dia normal, que hagi puesto per passar, me'n regal. Però quan té amb vos, que tot és primera, segona, punt mort, Sí. que me vagi fins en el final, i damunt te me fiquis, no puc pair. Perquè damunt és un que tu, quan estàs esperant allà, el veus per retrovisor, allà a la dreta, veus un cotxe que ve així i dius, me la farà. I tu arribes allà i damunt te mira amb una cara de dir, saps que m'has de deixar passar, no? I tu, buah, no puc. Jo he de confessar que som aquesta persona. No, Rosa, mal. Jo, sí veig que davant s'estan moguent i és de vora, no? Perquè he d'esperar. Pues jo vaig caminant, i com que veig que van caminant, pues és que ja està. Jo això no puc pair. Jo són d'aquestes persones. Però també he de dir que quan vaig en la moto faig de motero. Bueno, O sigui, me fico per allà i És si que- qualque dia em plega la Guàrdia Civil me caurà un paquet. idò. No he dit res! No he dit res. No és vera. No, és ver, això és Aquí- situacions hipotètiques. Exacte. Vale. Coses que veiem que fan els altres. Exactament. Coses tu veus i dius, ostres, sí, és vera. Efectivament. Tens alguna més de la via cintura, tu? No, desvia Vale, puc dir el següent jo, Idoi? Digues. Vale. Una altra vegada referent tema cotxe i tot això. Això. I relacionat amb el que ha dit la Rosa, jo tinc la teoria de que la via cintura treu el pitjor de cada persona. Sí. Perquè tu pots ser la persona més tranquil·la del món. Jo, per exemple, conduint no sol pitar mai ni res, Jo no ho pinc mai. Ara, en el moment que te trobes, ho vaig dir ja, ho feia un episodi a 2, si hi ha una línia contínua, no passis la línia contínua. Jo tinc molt de paraulotes. Sí, i sobretot, jo faig cotxada per anar a la universitat i me contenc un poc. Però quan vaig tot sol, de cap de fava cap amunt, o sigui... Sí. Però bueno, perdona per interrompre-te. No. Continua. Era Entenc més de cotxes. No, jo això era via cintura i ja està. Anava a dir lo de la moto que se fiquen per tot, però com que també soc motorista no em puc queixar, no puc dir res. No... Bueno, jo en tinc un que és una frase que està relacionada amb la història de l'art i tal qual, que sempre diuen darrere tot home hi ha una dona. No? Jo vaig sentir molt en això també. Però és que és una frase que desgraciadament és vera, saps? Tipo, Sí. és que
l'altre dia vaig anar a una conferència de Eugenia Tebenbam, no sé si saps qui és, una dona amb sa pèl super taronja, molt xulo. Rosa, ara he quedat a quadre, no sé qui és És aquesta igual, senyora. després te la mostro. És Vinga. una tia molt xula. Que és tipus influencer o historiadora? És historiadora de l'art que fa divulgació. Vale. Dibuix social, o en plan per xarxes socials, o... Sí, per xarxes socials Vale. i xerra de la perspectiva de gènere, de colonial i de classe. Vale. Tipus. O sigui, ara m'he ubicat, més o menys, Sí. sé un poc qui és. I bé, vaig anar a una ponència, se diu, Sí? i xerrava ella, no? I com que me va obrir els ulls i va ser com a, uau, heavy. Perquè és que darrere tothom hi ha una dona, tipus, tu saps l'urinari d'en Duchamp? Sí. Vale. Això sí que me'n recordo de classes de català. I no és d'en Duchamp, no és d'un home, és d'una dona. Toma. De Elsa von Freytag. I igualment, un altre exemple seria, sempre diuen que el primer pintor abstracte d'Europa va ser en Kandinsky. Saps qui és en Kandinsky? Me sap greu, no... Bé. Rosa, és que ara tots aquests noms estic quedant... Bé, sempre diuen, sí, perquè el primer autor abstracte va ser un home, però Sí. no va ser una dona, va ser Nahil McClint, i és com... És una cosa que me fa molta ràbia, perquè és que dins, Sí. almenys dins història de l'art, sempre hem estat silenciades, i és una cosa que... I és que damunt, sabent a dia d'avui, és com a raro que no ho canviïn. Sí, i per molt que se sàpiga, per molt que estigui contrastat i comprovat i documentat, No interessa. exacte, Això és el que fa ràbia, que no interessa. i d'això. És que és heavy, l'assumpte. Seguim una Eugenia Terenbaum. Ara després me la mostres, perquè no sé qui és. molt xula, té un pensament... Bé, ja m'ha obert els ulls Sí? i és... O sigui, per la vista, hi ha Eugeni, no vull dir nom, Eugenia Terenbaum. aquesta senyora, hi ha la gent que o segueix aquesta senyora o pot seguir enllados. Jo, per el que m'has contat, prefereixo seguir aquesta senyora. Sí. Exacte, en Jordi Wild, que és un misògin. Sí, això és... Uf. Vare veure Twitter quan va fer el que va fer. No ho sé. Jo... És que... Bé, No, és que com que no... Ja, Twitter no sé ni el és... que va fer. val molt la pena. Quan passen coses de queixes, t'ho juro. I bé, i en tema humor i tot. Després m'ho mostra. Després t'ho mostraré. La següent meva és... Mem. Buf. Estic una altra de la universitat. Perdona-me si xerrar molt de la universitat, però és que ara han tornat, estem ja acabant. El que hi ha, estem... El que tenim de dins. Exacte. Una frase que me diuen, o que darrerament diuen molts professors de la universitat, i t'ho juro que... Uf. ¿Qué es? Estáis en cuarto, ya deberíais saberlo. Si no m'ho heu ensenyat vosaltres, rei, com m'he de saber? Jo també ho fan. Això ho sabeu de segon. Perquè vos he de tornar a explicar. Això és el mateix de sempre. És com, amore. No. Ets a punt de segon. No m'enterava de res. I no només això. Per exemple, història de l'art, no sé com són els estudis, això. En tema turisme, direcció d'empreses i turisme, nosaltres ens ensenyen fórmules de direcció d'empreses, per exemple, de fa 50 anys. Uau. Saps? Que és el que diu tothom. No t'ensenyen coses que te seran útils a dia d'avui. Per exemple, nosaltres tenim un professor que ens dona com a super dels casos pràctics que li han passat a ell i tot això, i jo això ho valoro moltíssim, perquè al cap i a la fi la seva experiència i és de lo que aprens. Hombre, és que aprens més quan ho toques i quan te donen experiències de primera mà. Exacte. I m'explica moltes coses que, per lo vist, és el funcionament del dia a dia d'una empresa que nosaltres ni idea en teníem. I quan diu, chicos, estáis en cuarto, esto lo deberíais saber ya. Nosaltres, és que ningú mos ho ha dit. No és perfecte en lleig, és que no ho sé. Exacte. Saps? I és una frase que, més que fer-me ràbia, me desmoralitza. Perquè és com, joder, però és que està perdent el temps. Perdent el temps. Saps? No sé, me fa... Però no és responsabilitat teva, és No. responsabilitat dels profes. Si tu no saps ensenyar, Però qui ho paga? ah, Nosaltres. sí, però és que això sempre estem igual, sempre acabant el mateix. Nosaltres tenim totes les culpes, els joves no fan res, no sé què, no sé quantos. Exactament. Els joves haureu d'arreglar els problemes en un futur.
Sí, tot és el mateix, Rosa. Sí, és que joves, vos també vos queixeu de tot, sou la generació de cristal, una merda. La generació de No, cristal. no xerram per lo molt que voldrien xerrar. Mira, O no? sí, Però bueno, ja està. He fet la referència a Swift. Ja te toca a tu ara ampliar tot el que vulguis ampliar. és que no sé què dir ja. No té més de punts. És que tenc fer feina. En general, Sí, tenc fer feina, no m'agrada fer feina. jo és que he No. tingut dues experiències amb això diferents. A veure, no és que no m'agradi fer feina. Jo diria, és a dir, me fa ràbia jo mateixa no saber estar aturada, perquè no sé estar aturada. Sempre he de fer alguna cosa. Tinc tota la setmana ocupada. Passa. Tota. És a dir, dilluns i divendres vaig a classe, i divendres, hora baixa, vaig a fer feina. Després, dissabte del matí, o venim a gravar aquí, o anem a Anem a l'esplai. Després, dissabte a baix vaig a fer feina, i diumenge de matí tenc lliure. És l'únic moment lliure de la meva setmana. I la Perquè- hora baixa feia una altra vegada, no? Diumenge, hora baixa. Això diu hora baixa. I com a conseqüència, una altra cosa que me fa ràbia, no puc anar en els concerts que vull anar perquè ho fan en cap de setmana. Per tant, el problema és fer massa coses. M'he de desapuntar d'un extraescolar. Quina serà? Pròximament ho sabrem. Desapuntat de Swift, no? Hola. Però ja que estem a quart, hem d'acabar. Ara ja no val la pena, no? Ja no val la pena desapuntar-nos. Buah, però és veritat que el fet de fer feina te lleva molt de temps. Però jo, per exemple, l'any passat vaig passar molt de gust de fer feina. Més que res, no per la feina, per la gent en la que fa feina. És que ajuda moltíssim. I fa moltíssim. Perquè, per exemple, no és el mateix. Jo el primer any que vaig fer feina, me tocava bastant dir estar tot sol. Saps? I vulguis o no, val que faig una recepció, xerres amb gent i això, però estar tot sol allà de dins. No tenc ningú amb qui xerrar. I, en canvi, l'any passat, jo el simple fet de poder anar a fer una cervesa en què vas a feina, que és una tonteria, Literal. però ja val la pena, saps? Sí, totalment. És a dir, Jo això sí que agraeixo molt. I dic que doy molta sort amb això. Bé, està molt bé cobrar. bof, quan arribes a final de mes, o quan quan comences la universitat, que ho has guanyat un dobberet i dius, buf, me faré un viatge que ho flipes. Després torna a arribar a març, d'abril, i dius, viatge, com que no. Difícil. Però bueno, hi ha coses pitjors també, Bé, jo aquí, no sé si en tenc qualcuna més tu. No. Vale. Els he Jo en dit tenc totes. dues i són com a molt de nicho, en plan, que o la gent se pot sentir molt identificades o no. La primera és la gent que se tira del barco de qualsevol plan 2 hores abans. Si ja duc, per exemple, un exemple, sortir de festa. Una persona com la Rosa, que està ocupada, o una persona, ja no estic tan ocupada com ella, però igualment també. Ja tenc els meus, com se diu? Meus assuntos. És una altra paraula, però no me surt. Si ja saps que has de sortir de festa, o anduis xerrant una setmaneta, te vas organitzant, vas preparant, saps? Dius, mira, he d'arribar a casa nostra a tal hora perquè m'he de dutxar i he de sortir. Quan 2 hores abans ja t'estàs començant a preparar o el que sigui, te diuen, és que al final no me fa ganes. Ja te'ls faré jo, les ganes, no te preocupis. Ja em passa també amb les meves amigues que quedaven per sortir de festa, no sé què, i ja, a veure, també és culpa meva, perquè ja surt de fer feina tard, Clar, s'entén. i clar, se queden dormides, i és com, bueno, pa, tia, sortiu, i molt bé més a festa, no m'espereu jo, però, clar, no sé. Ja, no, jo dic perquè aquesta gent que ho cancela en plan, tenc palo, no me fa ganes. No te peguen les ganes de sortir, o sigui, no se fugen les ganes de sortir d'una hora per una altra. No, però és que si ja havíeu quedat, tio, Això és perquè ara he pensat, a lo millor hi havia segons interessos. Guinyo, guinyo, codo, codo. en sèrio. No ho sé, tu imagina't, quant de motius coneixes, a part de que hagi fet feina o el que sigui, o que no te trobis bé, per dir, una hora abans, no, en el final no surt. O en el final no queda. No ho sé, tio. Un imprevist, sí, vale. Però que te fugin les ganes...
Per reflexionar. Exacte. Per reflexionar. Sí. I bueno, jo ara diré el meu darrer i ja anirem cap a la secció especial, si te pareix bé. Vale. Vale? Que el meu darrer és... Tota la gent que hagi jugat a futbol sabrà quin és. Però jo també he jugat a futbol, no sé si te recordaràs un poc o no. Fa molt d'anys. Aquí m'ho no ho veus, jugàvem a futbol junts, eh? És polifortiu. De poliesportiu. En 5 anyets, quants en teníem? 5 anyets? 5 anyets. Buah, ojalà tornant a 5 anyets, eh? Oh, ojalà. I dai, el que me fa molta ràbia és haver de jugar contra un equip de ciutat. Perquè te pot trobar dos extrems. Te pot trobar l'extrem de quillos, tipo independientes, ferriolense... M'explic? O sigui que sí, són com són. O la zona de Cayetanos, tipo San Cayetano, un equip d'aquests que són filials de qualque banda important, tipo La Salle, saps? I sempre tenen tots un denominador comú, que segons ells som els de poble que donem hostis. Ah, sí? T'ho juro. Clar, som I els claro. foranos. Exactament. Som un bruts. I l'únic que feim nosaltres és no posem molt gomina. Perquè, Se poden gomina per jugar a futbol. no, però tu veus qualcun que t'arribaven, el jugador que t'arriben, són necessari així de baix el braç, dius, això és un jugador frustrat, eh? Va aquí de Neymar o de Suárez o de Ronaldo, el que sigui, i acaba de dinar d'un guillet de pilotes i està venint a jugar a segona regional, eh? No ho flipen, tampoc. I jo aquella persona em fa molta ràbia, perquè a damunt sempre, quan xerres en el partit te piques. Sí. I sempre en lots, te diu de tot, de tot. I el pitjor que te poden dir, que sempre se xerren en castellà, és tu a mi no me conoces. Que te d'anar a conèixer. Tu a mi tampoc. És que ets ara un famós. Alerta, no te tocaré, no fos cosa. Me dones un autògrafo. Mira, t'estiraré un poc la camiseta i me l'enduré. Vols una xapa. És que, no, jo això, aquest aire de superioritat, nanai. No. Però bueno, amb això ja ha arribat al final del contingut, Sí. d'aquí de coses que me fan ràbia. I avui, quina és la secció així especial que tenim un poc preparada? Com l'han titulat, no sé, no té títol. Bé, títol li hem posat... Hem fet un top 3 Top 3? de personatges de Mallorca. Muy bien. O sigui, Personatges de Mallorca. aquells personatges que vosaltres heu vist per vídeos que deis, quin personatge? Sí. I hem triat... Els típics memes mallorquins. Exactament. El típic meme és que quan fas una conya amb un mallorquí i molles un momentet d'aquell vídeo, t'entenen i diuen, ostres, ha estat bona Que queixa. fa referència a una paraula, a una frase. I Exacte. te miren. I el top d'avui és això. Comences tu, Roseta. Anant de Bé. 3 a 1, te pareix bé? De 3 a 1, Vinga. vinga, va. Jo destacaria el de Morató. Aquell que diu... És molt bo. Molt bo. Què diu? Tú tienes un nombre. Un nombre, un mal nom, un mal nom. És molt bo. Sí, sé quin és. La pipa. Diu, Morata? És que te vas a pipaneta? És que és boníssim. És molt bon Morata, tio. Bon vídeo. És molt bo. I damunt és un vídeo de la Mallorca profunda. Sí, tio. És un vídeo de lo que tu te trobes qualsevol dia per fora vila, en el senyor així assegut a la barraca, La pipa. camí oberta, amb una butza que fa por, i te diuen, no, això, som molt d'any de feina. Sí. Boníssim. Quin és el teu 3? El meu 3 és en Joan de Son Suau. Uau! En Joan de Son Suau, que si no vols sona de res és És molt bo. tal qual com un microbús, però no tenia hores. És que és molt bo. No sé, és un vídeo que l'he vist tantes vegades i encara el segueix veient i me segueix fent gràcia que varen baixar i van... amb un paper de plata que me fa gràcia perquè no sé per què, però m'imagino a qualsevol persona de fora vila xerrant així, també te dic que fa passant cultivadors a les 2 de la matinada. Ojo. Preguntes, però bueno, aquest és el meu top 3. Esteu segon, Rosa? Buah, jo, la meva infància absoluta és en Joan de Son Rapinya.
Sí. La cobra, taca, taca. S'escapau d'una piscina. És la cobra assassina. És boníssim. Taca, taca. Saps que deu fer com a 4 o 5 anys me van trobar a la fira de Montuïri En sèrio? i me van fer una foto amb ell. Buah. O sigui, és una tonteria, perquè és un senyor... Ué, No bon dia, Rosa. És una tonteria, perquè és un senyor qualsevol. Però, Buah, tio. saps, m'ha donat molt bons moments, eh? Buah, jo, la meva infància. I tenia... Va treure una canció del verano. Ah, sí? Sí. Sí, és vera. Tu no recordes? No me'n recordo com era. Jo tampoc, ja me'n recordo de la cobra taca taca. Ja amb la meva germana ens posàvem un calceter en la mà i tot era... És que era Taca, taca, taca. taca, taca, taca. És que és molt bona, ben tirada. És molt bona, en Joan Sant Rapinya. El meu segon és un personatge que jo utilitzo les seves frases dia sí, dia també, Quin? que és Nabel Rabassona. Nabel Rabassona, És molt bona. per qui no la conegueu, és el de... Al Mallorca no el puc veure. En el Constanci l'han mort en la seva puta vida. Perdoneu per la paraulota. Ho podeu posar, me'n regal. No diu cap mentida, sempre utilitza aquesta frase. És boníssima, damunt. I de... Quan surts de festa... Quan surts de festa i acabes la festa i dius, buah, un desastre. Sempre hi ha la confiable de... Fèiem els gols i el m'ho van anul·lar. 3! Nosaltres anàvem a primera. És que, el vídeo en si sense és una obra d'art. T'ho juro, és una obra d'art. Jo diria el meu top 1, Digue'l, Roseta. sense dubte. Sobretot perquè succeeix en un espai espectacular. I és... També et diré una frase. Tocate la nariz con tanta misa. Nadal Catalina. Nadal Catalina, jo és el meu referent. Tocate la nariz con tanta I misa. com era? Porque este yerno... Este yerno que voy a tener. Nietos, no nos No, no. va a dar. Es que... Tócate la nariz, he dicho. Y después de, yo no estaba de acuerdo, pero se ha salido con la Se ha suya. salido con la suya. Sus amigas no hacen esto. Esto no es lo que está de moda. Esto no está de moda. Sus amigas tienen hijos, se casan Y ella no quería salir con sus amigas. todos los días a misa. Tócate la nariz. Es que- La nariz. Que boníssim. És És molt bo. Jo, el meu referent espiritual. Ara tots la referència. Boníssim, boníssim. I el meu top 1 Topo de Gabriel. és un personatge que té, sobretot, una frase Mm? que jo l'utilitzo, sobretot... Sí, l'utilitzo bastant també, però només és una. Vull dir primer la frase i després el personatge. La frase és: que batu el món de punt ni comes, no m'han operat mai. I el personatge és en Bernat Driver, que és un programa, un reportatge que van fer deu fer com a 15-20 anys, d'un senyor major que conduïa a direcció contrària, se pujava per damunt la cera... Bé, de tot. I hi ha aquesta frase de no m'han operat mai, que no me poden llevar a cap punt, és increïble. És molt bo. I damunt, jo dic, és una frase que se fa molt repetitiva, però el fet d'estar amb els amics o el que sigui, i tu de repente mollar, que batu el món de punt ni comes. És molt bo. És boníssim. Amb aquestes frases podríem fer algo guapo. Està molt xulo. A lo millor en el següent episodi o més endavant. Cosetes. Sorpreses. Se vienen cositas. Se vienen cositas. Però Bueno, res, Res, idò. això ha estat un poc del programa d'avui, no? Se fini? Se finit, que ja m'ho estem allargant una micona. Sí. Em recomanant cançó? Sí. Bé. Avui, aquesta setmana recomana-la tu, Rosa. Avui, aquesta setmana la recomanaré jo. És una cantant que m'encanta. M'encanta. Jo no la coneixia fins fa una hora. Jo, no sé, m'agrada molt. Té música molt diversa. I tant. I- D'on fa?
I la darrera cançó que vaig descobrir seva té una frase que és: hem vestit per rebentar, una crisi per trajecte. Les panades són del cip per demà... No, per dinar demà dissabte. Ho som del cip i m'han costat 2,90. És que ja vas escoltar aquesta frase i vaig dir, ja està, m'encanta. Però, sí, aquesta se titula T'estim, de na Júlia Colom, molt guai, molt xula, però té moltes cançons i molt xula, i està fent concerts i crec que d'aquí poc n'ha de fer un altre, o sigui que està alquiando. Ve Porreres, no?, per l'estiu? Pot ser, m'encantaria veure-la. Ja, No ho sé, ara he tirat un triple, però crec que sí que ve. Pues escoltar-la. Olivera, ja t'estim, La que vam mostrar primer, quina era? ella, Estròfica, Estròfica. totes, ja m'encanten totes, però la de t'estim és em vestir per rebentar, una crisi per trajecte. Les panades són de sí. Oh, sé que t'he dit que me sonava molt una cançó. Quina? Sí, Crec que ja sé quina és. quina és? No sé, no te la puc cantar, però és una d'aquestes de reggaeton xustre, però que l'escoltes per TikTok i se te queden aquí escapat. Sí, va, i després me la Però mostra. la de na Júlia Colom li dona 1000 voltes. Almenys t'enganxa. Júlia Colom és molt xula. Júlia, t'estim. No me coneixes, jo tampoc, però bé, Bé, ja vendrà qualque dia, o no? ojalà. Sí, l'enviarem això, la millor. Quina vergonya. No, a veure, vinga, va, la posam i l'escoltau i aneu a escoltar-la perquè és molt xula. I vos agradarà segurament perquè té una veu espectacular. Nosaltres per aquí ja ens despedim avui, Acabam. que aquesta setmana ha estat intenseta. I res, Una una besada besada, molt forta. mollarem això. I res, molt veiem si de vol d'aquí 2 setmanes. Besitos. Besitos. Un vestit per rebentar, una crisi per trajecte.